enemic del poble, que ens fans fora al barri i l'omples d'hotel, pisos per rics i gintònics amb pepinillos per 15 euros. Tu, que privatitzes i encareixes el transport públic i que amb la teva guàrdia urbana ens treus als carrers per regalar-lo als turistes. Nosaltres et condemnem i per això diem llum, foc, destrucció, el barri diu que no. Apartem aquest carro. Cartells de desobediència. Artur Mas, molt honorable president de Catalunya, enemic del poble, que utilitzes la independència per amagar el robatori de tots els nostres drets, la sanitat, l'educació i, en definitiva, el nostre futur. Tu, que vas darrere les iaies mentre te n'oblides de les seves pensions. Tu, Esquerra Republicana, ens vens un model d'independència que no ens portarà a la llibertat. Ara és l'hora que cremis. Llum, foc, destrucció, prou corrupció. Bé, y por último, Mariano Rajoy, excelentísimo presidente del imperio donde nunca se pone el sol, enemic del poble, que mentre neteges els culs de ratos i bàrtenes ens tiraves la merda a tota la resta i que en comptes de reobrir cunetes ens obligues a fer les maletes. Tu, que mentre a casa calles boques a cops de porra, a Europa te'n vas i t'agenolles. Avui amb tu recordem més que mai el feixisme. Llum, foc, destrucció, independència i revolució. Grande. Teniu les lleis, els diners, la justícia i la policia, però nosaltres mai ens tindreu. Visca la lluita popular, visca les festes de maig i visca la terra...